Bona nit a tothom. Avui ens acompanya en Gabriel Estirador, antic col·laborador de la Fira Intercomarcal de l'Oli. Benvingut. Hola, bona nit. Explica'ns una mica qui ets. Jo sóc Gabriel, tinc 45 anys i he estat sempre vinculat, sóc pagès i he estat treballant a cooperatives a nivell de comercial i després també amb l'elaboració de l'oli i el vi també he ajudat. Molt bé. Explica'ns una mica el funcionament d'aquesta fira. Doncs la fira consisteix en que tots els productors de la zona, tant del Priorat com en Ribera i Terra Alta, doncs presenten els seus productes a la gent, a la gent del carrer, com si diguéssim. Vull dir que la gent pugui tastar l'últim oli que ha sortit ara de fa dos dies, que a la gent li agrada molt l'oli del Raig. L'oli i ara s'estan fent uns olis amb molt bona qualitat. Molt bé, i només hi ha oli? No hi ha productes relacionats amb l'oli? Sí, ara s'està intentant diversificar una mica més, que hi ha els productes per fer l'oli a casa, d'alguna empresa que es fa aquí, i després productes també de menjar, de pastisseries i així, perquè ara han volgut incorporar dels comerços del poble, doncs que també que col·labori, que no sigui una cosa més tancada, sinó s'obri a la gent, perquè Móra Nova sempre ha tingut la tradició d'una fira, en la seva fira que fa a l'octubre, doncs és una fira oberta al públic en general. I fan alguna mena de concurs o alguna cosa per a animar la gent a que vingui? Sí, aquest any com a novetat han fet una cosa. Hi ha el que és lo del panell de tas, que és el de l'ADO, doncs com a nivell professional fan un tas i valoren l'oli millor de tots els que es presenten. I després per un altre cantó han volgut que el públic que visita la fira valori de cada un l'oli que li ha agradat més. Hem volgut fer una cosa de dir, veurem, una cosa és a nivell professional, que pots tastar l'acidesa, tot com està, i l'altra és la gent, perquè al final lo de l'oli, l'important és el que agradi. Perquè si tu és un component que és molt important a l'hora de cuinar i de... Sí, i ara es té de valorar. Sempre, si us fixeu, quan fan el programa Cuiner i així, sempre diu, fiquem un oli de molt bona qualitat, un oli així, perquè al menjar, a tot el que fiquis, te pot, si no fiquis un oli bo, després te pot trencar tot un gran dinar. I aquesta fira només va dirigida a la gent més adulta, als nens? També hi ha concursos, crec, per als nens, si no m'equivoco. Sí, aquest any també volgut, hi ha el popular que es fa el concurs d'ioli. I aquest any han volgut fer, doncs, que pels nens, bueno, fins als 14 anys, han volgut que ells comencin a fer l'ioli a casa. Bueno, el concurs d'ioli. Petits cuiners. Què? Com a petits cuiners. Ara que estava molt el Masterchef, Junior i tot això, doncs han volgut també. Que hi ha coses, doncs, que els pares tenen d'ajudar els ais o alguna cosa, però ells que puguin. I així ja és entrar que la gent jove ja estigui dintre d'aquest món, i poder, perquè un ioli ben fet és una cosa boníssima. Doncs sí. També m'han dit que tu no entens en la matèria, que tu no entens de vins i olis, és veritat? Una mica, no sóc sommelier, no he fet jo el curs de sommelier, però estic vinculat amb molts sommeliers, després alguns blogs que de gent que està al tema dels vins i així, i veig com se van valorant. Ara el concurs d'aquests de vins de Catalunya, doncs aquesta zona de la Terra Alta han sortit uns grans.
grans vins. La Ribera està entre una zona entre D.O. Montsant i D.O. Terra Alta, està així una mica, però estan ressorgint molt. Anteriorment has comentat que treballaves en una cooperativa agrícola. Sí. És així? Sí, sí, està una cooperativa del Priorat i està treballant i me movia sobretot per la zona de la província de Tarragona a nivell de tots els restaurants. I ara alguns restaurants dels que anava, doncs algun té l'estrella Michelin. I continues dins d'aquest món treballant o no? Vaig fent coses, col·laboracions i així. Ara no estic tan dintre, però sempre no perdo... T'agrada aquest món. Sí, és un món que atrau molt. També sé que ets un gran aficionat als trens i que t'agraden molt. Què t'agraden més d'ells? Bueno, dels trens soc fill de Ferroviari i sempre m'han agradat. És tot un món molt especial, el tren de vapor i tot això atreu, no sé, també he pogut anar dalt del tren i veure, és tot un món que és molt, molt particular, però que és molt, molt bonic. Un moment, fem una pausa i anem a publicitar, si us sembla. Tecna, personalització i fotos. Telèfon 660 660 614. Egna@egna.cat. www.egna.cat. Som aquí un altre cop amb en Gabriel Estirado. Hola. Hola. També m'han explicat que malauradament aquesta última setmana has sofert una pèrdua molt important per tu. Sí. Ma mare, que era una persona que estava molt vinculada amb ella, ha ajudat tot el que ha pogut, i mira, malauradament els freds aquests no els ha pogut aguantar. Què significava la teva mare per tu? Doncs significava molta cosa. Era una persona que podies parlar, tenies una conversa i sempre et donava coses, molts valors positius. Estàvem molt units. Sí, i últimament m'havia dedicat més amb ella perquè era una cosa que necessitava i vaig renunciar una mica a la feina per estar amb ella. Eres tu qui s'encarregava d'ella? Sí. Sí, molt bé. Però hi ha hagut una persona que t'ha donat suport i ha estat amb tu en tot moment i et vol dir una cosa. Endavant. Jo no puc substituir ta mare, però ja saps que jo estic aquí i t'hi vull donar molts ànims
i tot el meu carinyo. T'esperaves aquesta sorpresa? No. Porto ara un cúmul de circumstàncies i així no m'esperava la sorpresa. Estic molt emocionat. Pel que hem pogut deduir, tu deus ser la seva parella, oi? Pues sí. Explica'ns una mica qui ets. Jo sóc la Cinta, de Móra d'Ebre. I bé, portem per 12 anys. 12 anys. Ja és força temps. Sí. I sempre he intentat demostrar realment que la veritat que l'estimo. I ara, més que mai, encara més. Suposo que ell també et deu estimar. Et costa més exterioritzar. Bé, des d'aquí et volem donar suport i ànims en aquests moments tan difícils. I evidentment que el caliu i el suport d'una mare és insubstituïble. Però que sàpigues que aquí tens molta gent que et dona suport i ànims i que es preocupa per tu.